L'abat del monestir de Poblet, Josep Alegre, ha fet una crida a trobar punts d'encontre, diàleg i reconciliació en el procés d'independència de Catalunya en relació amb l'estat espanyol. El màxim responsable de l'ordre del Cister creu que en un món ple de crispació, enfrontaments i guerres, cal vetllar per la unitat. Josep Alegre considera que Espanya hauria d'acceptar una consulta i respectar els drets dels ciutadans en un gest de defensa d'una democràcia que, segons l'abat, no és tan real com sembla perquè, al final, diu, acaben manant els poders fàctics. El monestir de Poblet ha estat històricament un símbol del catalanisme i un espai de construcció de Catalunya com a país. Aquí és, de fet, on reposen les restes dels reis de la corona de Catalunya i Aragó i on fa uns dies va finalitzar la marxa per la llibertat amb crits d'independència. En aquest procés de debat del model de país, però, l'abat de Poblet no s'ha volgut posicionar a favor o no de l'independentisme. Ha demanat, sí, respecte i diàleg en aquest procés on el que cal, assegurar, és reflexionar. Que és camins d'encontre, de camins de reconciliació. Jo, per altra part, com a sacerdot, sempre faig al·lusió en les meves predicacions molt a la necessitat d'una unitat, d'una reconciliació, perquè en aquest món hi ha molta crispació, hi ha molt enfrontament, molta violència, moltes guerres en aquest món. Llavors, jo penso que, com a cristians, jo penso que hem de ser un factor de reconciliació. L'abat de Poblet insta els partits polítics a unir-se per treballar plegats contra la crisi econòmica, fent així un anhel a l'esperit de la transició. Bueno, el que ha sigut una consulta, bueno, per què no ha de permetre això, no? En definitiva, sempre hi ha unes eleccions que digui, que parli el poble, no? Bueno, pues dice que sempre diem de democràcia, democràcia, i potser després en el fons no hi ha tal democràcia. El monestir de Poblet és el principal atractiu turístic de la Conca de Barberà. El 24 de novembre s'inaugurarà el nou orgue de l'església que s'està instal·lant aquests dies. En l'últim estiu, el monestir va rebre més de 27.000 visitants, un 6% menys que l'any passat. L'abat atribueix aquest descens a la situació general de crisi, però aposta per seguir innovant i millorant els serveis als visitants. En aquest sentit, Josep Alegre ha avançat que el monestir s'està plantejant la remodelació del museu, per la qual ja tindria un donatiu important.